Que és bo. Oh, sí. He vingut de terres molt, molt, molt llunyanes. I de cada indret arreplego contes i rondalles. I de llegendes també us en porto. I petites històries de boniques princeses, així com tu. I bruixes diabòliques, com tu. Però no. Avui no. Avui no! El que avui us explicaré té una mica de tot això. Però, no és pas fantasia. Fa vora 400 anys, en aquest mateix poble, hi vivia una noieta que, com tantes d'altres en tantes d'altres històries, estava enamorada d'un noiet. Encara em recordo. Es deia Caterina. Sí. Era jove. I valenta. I l'enveja i la covardia dels altres la convertiren en víctima i llegenda. I a vosaltres, sí, a tots vosaltres que veniu, espectadors d'arreu del país, pareu bé les orelles i obriu bé els ulls als fets que avui us representarem. I jutgeu! Sí, jutgeu! Tant que us agrada jutjar, jutgeu! Si s'actua amb justícia o si aquesta fos subornada pels interessos d'una poderosa i fastigosa minoria. Sense més preàmbuls! Hi havia una vegada, l'any 1618, en un poble que es deia Sant Feliu Sasserra, unes espallofadores!